El meu nom és Mariona, soc de Catalunya, de Barcelona. Tinc 14 anys i estic a la classe de Upper Intermediate. El meu professor es diu Owen i soc la més jove de la meva classe perquè els altres són més grans. Estic aprenent molt a entendre els irlandesos i a parlar molt anglès. M'agrada molt la meva classe. I a la meva família hi ha una noia de la meva edat i una de 16 anys. M'agrada molt estar amb ells i penso que Killarney és una ciutat molt maca, que està molt bé per estar amb els amics i les activitats són molt divertides perquè he conegut molts amics de tot arreu del món i m'encanta estar aquí.